Som a Olost, al Lluçanès, on visitem Quibus, una fàbrica de cervesa catalana, artesana i compromesa amb el territori. Hi trobareu una àmplia varietat de cerveses, totes ecològiques i sense gluten. És una empresa petita i artesana que organitza visites que acompanyen amb un tast de productes de la comarca. Durant la visita veureu les seves instal·lacions i us explicaran tot allò que voleu saber sobre ingredients, sistema de producció o història. I, naturalment, tastareu cervesa. Podeu comprar les cerveses a la seva botiga o a través de la seva web a quibus.cat.